Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% volem parlar de la posada en marxa d'un treball de recerca i documentació sobre el teatre a la Tarragona democràtica, la Tarragona dels últims 45 anys, des del 1975 fins a l'actualitat. Un projecte que impulsen dues persones, el Joan Pasqual i la Marta Grau, i avui el Joan Pasqual ens ajudarà precisament a posar detalls, a concretar aquest treball de recerca. El Joan Pasqual, recordem que és el director del grup Zona Zàlata i també el director de l'Aula de Teatre de la Universitat de Rovira i Virgili. Joan Pasqual, molt bon dia. Hola, bon dia, Ricard. Com neix aquesta idea de fer aquest treball de documentació, de fer aquesta mirada enrere i repassar el teatre en aquesta Tarragona dels últims 40 anys? Neix, bàsicament, del respecte que jo tinc cap als nostres referents, no? Referents en l'àmbit del teatre, en aquest cas, i que penso que moltes vegades els oblidem i els deixem enrere i passa de llarg, i de fet el teatre, com és una cosa molt efímera, d'aquí uns anys possiblement moltes d'aquestes persones i d'aquests col·lectius i d'aquests projectes que s'han anat desenvolupant a la nostra ciutat desapareixeran i no quedarà constància. I a mi em semblava, amb la Marta, em semblava que era de llei, era una mica de respecte i com a resposta a aquesta cosa efímera, doncs fer aquesta espècie de recerca, no espècie, no, fer aquesta recerca al voltant de tot aquest tema i mirar de reivindicar tota una sèrie, com t'he dit, d'autors i d'actors i de col·lectius que durant molts anys, o durant aquests anys, diguéssim, des del moment que arriba la democràcia en el nostre país, doncs s'han anat desenvolupant aquí a la ciutat de Tarragona, que ha estat molta la gent i molts els projectes que han passat i que moltes vegades queden oblidats. I com feu aquesta recerca? Com us la plantegeu? Bàsicament en hemeroteca, evidentment, cosa que ara tenim un problema amb les hemeroteques perquè estan tancades amb la pandèmia i tot això, però bé, estem buscant les fórmules, hi ha molta documentació que ja també ja està digitalitzada i per tant això facilita bastant la cosa, i després intentarem o anirem, bé, jo tinc alguns referents, anirem trucant portes de gent que havia estat implicada en moments determinats en el món del teatre i que ha fet moltes coses en aquesta ciutat, i anem preguntant. De fet, és una feina de ara bastant a la contra del que ara ens permeten fer, que és parlar amb molta gent i estar amb molta gent. Però bé, buscarem els mitjans de fer-ho tècnicament, positivament i sense que el Covid ens creï cap problema, i és contactar amb la gent, parlar amb la gent. A nosaltres, tant a la Marta, a mi ens fa molta il·lusió, sobretot per aquest fet, jo penso, de retrobar a certes persones, de retrobar certs projectes, de reivindicar-los. Moltes vegades a Tarragona sempre tenim aquesta espècie de mania de dir que tot està malament i que no hem fet res i que no fem res. Jo sempre he reivindicat que això no és cert. Tarragona és una ciutat molt activa, ha estat sempre molt activa, i en el món del teatre hi ha hagut molta gent fent moltes coses i fent coses moltes vegades importants i moltes vegades de pes i de nivell. Una altra cosa és el tema després de la projecció, o si hem sigut capaços després d'importar-ho cap enfora, però més enllà d'això, reivindicar que aquestes persones han fet projectes i han fet muntatges i han fet produccions i creacions molt importants, i jo penso que molt a tenir en compte, em sembla fonamental. I amb la Marta doncs ens fa molta il·lusió, i bé, hi ha gent que col·lecciona cromos. Nosaltres volem col·leccionar persones que han fet moltes coses importants a Tarragona en l'àmbit del teatre. Al fil d'això últim que comentes, clar, segurament la imatge de Tarragona, la projecció de Tarragona fora, no ha estat precisament com una ciutat viva en cultura, i en canvi s'han fet moltes coses, i m'imagino que un dels objectius precisament és posar en valor això, que no s'oblidi, recordar... Exacte, sí, sí, no? Sí. I per què no tenim aquesta imatge, doncs, de ciutat culturalment potent? Què hem fet malament en això? No ho sé, això és molt complex. Aquest és un tema que hem parlat molts cops i és un tema recurrent, el per què no. Jo penso que tots tenim una mica de culpa, per si és que hi ha culpes, d'alguna cosa. Això de la culpabilitat és una cosa que a mi no m'agrada massa. Potser no hem sigut estratègicament, no hem sigut estrategues lo suficientment llestos com per projectar. Jo penso que hi ha diversos factors. Un, evidentment, és el d'inversió pública o política, o digue-li com vulguis, perquè hi ha falta inversió en l'àmbit de la cultura, però ho ha estat sempre, fins i tot en els moments de vaques grosses, no, que dèiem, el que s'ha invertit en cultura i no res és el mateix. Ara ja és miserable, que jo dic sempre és miserable, que està bé, vull dir, arriben uns dinerets moltes vegades, o algunes vegades, a algunes empreses o alguns projectes culturals de la ciutat, però estem molt lluny,
però ja no a nivell de Tarragona, és que són a nivell de Catalunya i a nivell estatal. En aquest país sempre la cultura ha sigut una cosa marginal, en realitat. I per tant, si ens comparem el que invertim en cultura en països com França, com Itàlia fins i tot, com Anglaterra, com Alemanya, ho comparem amb el que dediquem per càpita aquí en aquest país, doncs és ridícul. I clar, i això és un factor també. I més enllà d'això, doncs, bueno, suposo que nosaltres tampoc hem fet coses que no les hem fet bé del tot. I per tant, això és una cosa bastant complexa, Ricard, però sí que és real. És a dir, no hem sigut capaços de vendre productes nostres més enllà de les... excepte alguns projectes puntuals que sí que han funcionat. Vull dir que tot no s'hagi pogut transportar. La recerca acabarà o desembocarà en un llibre? Aquesta és la idea? Sí, aquesta és la intenció. En un llibre... Fins i tot estem comentant amb la Marta també doncs, petites gravacions amb personatges que hagin tingut implicació en aquests projectes, per tant, petites gravacions o petits documentals, per dir-ho d'alguna manera, en què ens expliquin una mica tots aquests processos i aquestes experiències que van tenir. I sí, un llibre, evidentment. És fer una memòria, en realitat, seria el resum, seria volem fer una memòria d'aquests quasi 50 anys de teatre a la Tarragona Democràtica. Sí que hi ha a vegades una confusió quan em pregunten això. Nosaltres el que no volem fer és aixecar acte de tots els espectacles o companyies que han vingut a fer teatre aquí a Tarragona. Nosaltres ho volem ubicar bàsicament amb la gent de Tarragona que ha fet coses aquí a Tarragona i projectes culturals o teatrals específicament aquí a la ciutat de Tarragona. És a dir, que parlem de producte local, de casa. Podem destacar alguns noms propis o de moment no vols fer-ho? Bueno, però segur que hi ha noms destacats, no? Són etapes, no? Hi ha diverses etapes. Hi ha una primera etapa, diríem, evidentment, quan arriba la democràcia a la ciutat... L'efervescència, no? Hi ha una efervescència i hi ha una sèrie de projectes que n'hi ha una petita etapa una mica més grisa, que no hi ha tant, però sí que ràpidament hi ha al voltant del que va ser l'Escola Municipal d'Art Dramàtic Josep Ixart d'aquí a Tarragona, d'allí sorgeixen moltes coses, però a part d'això hi havia ja una sèrie de col·lectius que estaven fent. Jo diria que ja ho anirem dient, per no avançar. Doncs quines etapes diries que hi ha en aquests 45 anys? Jo diria que n'hi ha diríem tres etapes, és que parlar d'etapes, però n'hi ha tres moments. Aquest moment, diguéssim, que arriba el primer Ajuntament Democràtic és evidentment amb un Pep Codina i un Pere Salabert que venen a Tarragona i engeguen tota una sèrie de projectes, tant de programació com és un moment important. Ja, paral·lelament per aquí ja n'hi ha alguns col·lectius que anaven fent teatre. Tenim els grups de teatre de Tarragona de tota la vida, vull dir que han continuat funcionant i continuen funcionant. Després hi ha tota una etapa una miqueta més diguéssim que desapareix una mica l'escola i al voltant de l'escola doncs hi ha menys producte teatral i ara l'actualitat on s'ha incorporat també molta més gent jove, tenim projectes com els de la Mostra de Teatre Jove que també ha fet reviscolar tota una sèrie de col·lectius que estan fent també una bona feina i per tant, bueno, més que etapes, diguéssim, hem anat evolucionant a partir també de les realitats socials que tenim al nostre entorn. L'Escola Municipal d'Art Dramàtic que citaves dels anys 80 i que després va desaparèixer, seria una eina a reivindicar? No sé si el treball de recerca també inclou una certa reivindicació, però en qualsevol cas, com a home de teatre que ets, creus que seria un element a recuperar? No ho sé exactament. Si el que necessitem ara és una escola a l'estil del que en principi es va plantejar. Entre altres motius, perquè requereix una infraestructura, una estructura també acadèmica de professorat i d'això que no sé si en aquests moments estem en condicions de poder assumir i no sé si la ciutat ho necessita. El que sí necessita potser és posar ordre en el tema de la formació i en el tema, diguéssim, de com accedir a uns estudis, per dir-ho d'alguna manera, o una formació concretament en l'àmbit de les arts escèniques una miqueta més controlada o una miqueta més que tornem a lo mateix. En aquests moments, a Tarragona hi ha la possibilitat d'accedir a una certa formació. El que passa que potser no està coordinada, no la tenim coordinada, això sí que seria una qüestió a tenir en compte, i després, evidentment, falta més projecció i més publicitar-ho. N'hi ha molta gent que no sap
per exemple, que l'aula de teatre de la Universitat Rovira i Virgili, on tenim tota una sèrie de projectes formatius cada any que presentem, està oberta a tota la ciutadania, que no és per als universitaris. D'aquí, de fet, el fet de presentar-ho moltes vegades als projectes com a experiment de teatre, en el sentit que no és sol única i exclusivament a la universitat. Això és un exemple. Però també la cooperativa està fent cursos de teatre, hi ha altres iniciatives privades o que diguéssim que no són públiques que també estan fent coses. Potser faria falta reordenar una mica tota aquesta realitat i que la gent tingués consciència de que és possible accedir a la formació teatral en un primer estadi. En un segon estadi ja tenim l'Institut del Teatre, tenim és a dir, jo penso que no podem fer, en aquests moments no podem fer un Institut del Teatre en cada ciutat. Com definiries el moment actual del teatre a Tarragona? Jo sempre sóc positiu en aquest sentit. Jo diria que l'àmbit de la gent que està fent teatre en aquests moments a la ciutat de Tarragona, d'unidó, les persones, estava parlant de tota la gent jove aquesta que està plantejant-se el fet d'aprendre i experimentar el món de les arts escèniques. Jo diria que el que falta una pota importantíssima, que aquesta sí que sempre l'explico, que altres ciutats han sigut fer-ho, que és la pota de la distribució i la producció escènica teatral. És a dir, especialistes o professionals que permetin que aquestes produccions i aquests projectes de creació després puguin ser professionals i puguin anar cap enfora i puguin ser distribuïts. Aquesta és una pota que sempre hem oblidat i, per exemple, a Girona, en temporada alta, no sorgeix del no-res. Sorgeix, bàsicament, d'una empresa que es deia Editor, que l'any 82 que va consistir en agrupar companyies del territori i muntar una oficina de distribució d'aquests espectacles que eren genuïnament gironins. A partir d'aquí, estem parlant del 82, doncs tot això ha evolucionat i ha permès en aquests moments tenir una temporada alta. Les coses no surten del no-res, és a dir, fa falta ser visionari, invertir i ser pacient i apostar per les coses locals. Tarragona necessita un festival com el Temporada Alta de Girona i en aquest cas, i en aquest sentit, el FIT, el Festival Internacional de Teatre de Tarragona, fa una mica aquest paper. Bueno, lo dels festivals és vergonyós. Ja t'explicaré per què és vergonyós. És a dir, el que s'inverteix des de la Generalitat amb els festivals del que jo dic que és Catalunya, que és de Barcelona cap amunt, la inversió que hi ha públic amb diners, no hi ha cap festival que baixi del milió d'euros, milió i mig d'euros. Clar, el FIT, jo diria que és un miracle que facin el que fan amb el suport que tenen, que és zero. Però també podríem dir el Tarracoviva, un festival de reconstrucció històrica que és un referent internacional i que no hem sabut valorar del tot, té un pràcticament zero de la Generalitat. Per tant, competir amb aquests festivals, és a dir, amb els pressupostos que tenen, és un miracle que el que fa la Trona i el que fa el Magí Seritjol amb el Tarracoviva, que diem que són els dos referents, ja no parlem dels festivals de música, etcètera, etcètera. Clar, no hi ha inversió de part de la Generalitat en cultura a la ciutat de Tarragona. Es manté aquesta tradició, que això jo l'he viscut durant molts anys. Pràcticament zero. Clar, i això és difícil. Per tant, aquest festival FIT, jo penso que estan fent molt bona feina, que és un festival important, que estan portant propostes i apostes escèniques molt, molt, molt agosarades i jo penso que està molt bé. Fa falta que li donguin un cop de mà des de les institucions que són els responsables. I que això genera, és el que sempre, no és invertir a fons perdut, sinó que invertir en cultura, inversió vol dir després recuperar aquesta inversió i es benefici per la ciutat, tant econòmicament com culturalment, com personalment i socialment i col·lectivament. De la realitat actual en el món del teatre, de les arts escèniques a Tarragona, en formen part Zones Àlata, el grup Zones Àlata i també l'aula de teatre de la universitat. Com dèiem al principi, el Joan Pasqual n'és el director dels dos col·lectius. Com ho esteu vivint aquesta època de pandèmia? Com ho estàs portant? Tant l'aula de teatre de la URB com Zones Àlata, esteu fent coses, esteu assajant? És possible presentar i preparar nous projectes? Sí, bé, nosaltres continuem. Jo sóc dels que no puc estar quiet i, per tant, continuo apostant per fer la feina. Amb dificultats, perquè el Covid impedeix moltes coses. En aquests moments, per exemple, a Zones Àlata estem preparant espectacle nou,
però amb moltes dificultats, perquè n'hi ha alguns membres de la companyia que són de fora i amb, bueno, amb els confinaments locals, doncs les dificultats són bastant importants, però continuem treballant i continuem apostant per tenir espectacle muntat, si tot va bé, a la final de la primavera o a principis d'estiu. I amb l'aula de teatre no hem deixat de fer feines. De fet, tot el primer trimestre, diríem, d'enguany, hem presentat dos espectacles, un dins del Tàrraco Viva, que es va fer el mes de novembre. Després hem ajudat dos companyies d'aquí a Tarragona a presentar espectacles a la Sala Trono, amb una espècie d'ajuda que vam inventar des de l'aula de teatre, d'ajudar amb aquesta gent econòmicament una mica, i també a nivell tècnic i a nivell artístic, que és la Imperfecta, amb la Raquel Méndez, que van estrenar a la Sala Trono, i un monòleg que vam, amb el Carlos Andrés, que va presentar un monòleg sobre el Macbeth Machine. Per tant, que hem continuat fent coses més de petit format, i ara el que sí que tenim molt clar és, si no passa res, si hem d'endarrerir-ho, ho endarrerirem. El mes de març començarem els tallers presencials en petit format, amb poca gent, però... Molt bé. Però... Missatge optimista, doncs, sí. En aquest temps de pandèmia i en aquest temps de sí. Cultura segura, sí, més que mai. Sí, sí, i a més és que no podem deixar-nos guanyar per tota aquesta història que ens envolta. Hem de ser curosos, hem de ser conscients de que la realitat és dura, de que no és fàcil, de que estem vivint moments complexes, tant a nivell sanitari com a nivell econòmic, però que això no ens pot permetre, no ens ha de fer agafar por a les històries, i hem de seguir lluitant per la cultura i per la vida. Jo ja vaig més enllà de la cultura, és a dir, que no hem de defensar solament la cultura, sinó que hem de defensar la vida i les persones, és a dir, hem de ser molt més justos i més igualitaris, i no permetre el que s'està produint en aquests moments, en què la gent amb menys potencial econòmic encara estan cada vegada pitjor, i els que tenen més cada vegada estan millor. Vull dir que s'està produint això moltes vegades amb aquestes pandèmies o amb aquestes tragèdies, se produeix aquest desequilibri social, que a mi me sembla injust. La pandèmia, creus que de la pandèmia et sortirà alguna cosa teva, del teu cap, algun espectacle, alguna... No sé si la pandèmia em farà sortir alguna del cap. T'inspirarà alguna cosa? O me destrossarà el cap. Però, bueno, de fet, l'espectacle... De moment no... De fet, l'espectacle que estem fent no deixa de ser una reflexió al voltant del tema de la pandèmia. Més que de la pandèmia, el tema de la comunicació, de la incomunicació, d'aquest tancament que s'està produint, de l'autocensura que està provocant tot això, i com aprofiten... Molta gent aprofita aquest tipus de coses per fer-nos més tancats i fer-nos menys solidaris o menys comunicatius. Més individualisme. Més individualisme. No? Més aïllament, potser, també. Sí, sí, sí. I de fet, partim... T'interessa tot aquest món, aquestes reflexions. És la reflexió que em duria aquesta porta. De fet, l'espectacle parteix de 8 gàbies on hi ha 8 personatges tancats fent la seva vida dintre d'un... Això sí que ho avanço. I si estem tancats en aquestes gàbies, les gàbies, cadascú que pensi quina és la seva gàbia. Les hem d'obrir, no podem quedar-nos a la gàbia. A la gàbia s'està molt bé, possiblement, en moments determinats pot estar molt còmode, però perdem la possibilitat de juntar-nos i revoltar-nos d'alguna manera contra qui ens fa estar dintre d'una gàbia moltes vegades injustament. Et preocupa que es consolidi una certa pèrdua de drets i llibertats? Sí, pues que s'està produint, però això ja fa temps, no solament amb la pandèmia. La pandèmia ho ha acabat de... Que ho accentua, no? Sí, jo sempre dic que l'autocensura, que és el que ha provocat sobretot lo de la cosa correcta, lo de políticament correcte, tot això ha provocat moltes vegades que nosaltres mateixos ens autocensurem i callem moltes coses que no hauríem de callar. Uh-huh. I per tant, sí, això sí que em preocupa. Acabo tornant al motiu de l'entrevista central, que era aquest treball de recerca sobre el Teatre La Tarragona Democràtica. Amb quin calendari treballeu? És a dir, durant quant de temps creieu que... El calendari... He de dir que aquest és... això ho vam presentar dintre del... Si hem de ser justos, ho vam presentar dintre dels projectes subvencionats per el Departament de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona. El calendari era un calendari de 3 mesos de recerca, per tant, estem parlant ara gener, febrer, març. El març tenia una primera, diguéssim, una primera onada d'informació, però, clar, dependrà una mica de com vagi la pandèmia. Com t'he dit abans, hi ha la dificultat d'entrar a les hemeroteques, d'accedir a certa informació, però a nosaltres ens agradaria...
per posar-nos una cita, després de l'estiu tenir el material suficient com per plasmar un llibre o una memòria de lo que ha estat la Tarragona teatral durant aquests anys de democràcia. Perfecte. Doncs amb aquest objectiu ens quedem. El Joan Pasqual amb la Marta Grau són els dos impulsors d'aquest projecte, d'aquest treball de recerca i documentació que s'acabarà plasmant en un llibre i que d'alguna manera vol posar en valor tota la feina realitzada durant 45 anys en aquesta etapa des del 1975 a les arts escèniques de la ciutat. Joan Pasqual, felicitats per la idea, per la iniciativa, que vagi molt bé i, en fi, que vagin molt bé també tots aquests projectes teatrals que ens has explicat per aquest 2021. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Gràcies al Joan Pasqual, avui també protagonista d'aquest Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.